L'Ecofira d'Òdena ha celebrat aquest any la segona edició que reuneix la part més tradicional dels actes de la Fira de Sant Sebastià, amb l'aposta que va fer l'Ajuntament per especialitzar la part de venda i exposició cap al sector de l'ecologia i la sostenibilitat. La bona acollida que ha tingut l'Ecofira, valorada des dels punts de vista de visitants i també d'expositors, i tots els actes organitzats en el seu marc, fan que els seus organitzadors es mostrin molt satisfets i la valorin molt positivament. Hi van participar més de 50 expositors, entre ells 11 d'Òdena, vinculats tots ells amb l'ecologia, la sostenibilitat i el medi ambient, i de sectors com l'alimentació, amb fruites, verdures, cervesa, fruits secs o oli, també de l'automoció, les noves energies o la jardineria. A més, els visitants van poder gaudir de diverses conferències sobre temes tan diversos com la gestió dels boscos, la bioenginyeria, les propietats de l'aigua del mar, les plantes medicinals, l'estèvia, el GLP, l'estalvi energètic o el canvi climàtic, de tallers d'ecocuina i de demostracions com ara la construcció i encesa d'una carbonera, l'ús del xerrac i la màquina d'estallar, entre d'altres. Pels més petits també es van programar diferents actes com ara els tallers de cuina, també van poder pujar davant d'un cavallet que funcionava amb energia humana o damunt d'un inflable ecològic. Pel que fa als actes més tradicionals de la Fira de Sant Sebastià, van tenir lloc l'11è aplec de la Sardana, una exposició de 30 anys de la Fira de Sant Sebastià, la cursa popular d'Òdena amb molt bona participació, les bitlles catalanes, el joc de la cucanya, on els més joves feien mans i mànigues per grimpar i arribar dalt del pal, i la missa en honor a Sant Sebastià, copatró d'Òdena. Something we can't see divides us.